El Museu d'Arenys de Mar acull des del 7 de juliol l'exposició temporal Sant Roc, Aigua, Festa, Tradició, un recorregut que ens permet experimentar i sentir una festa que és patrimoni d'interès nacional, a més de conèixer la seva història i la seva evolució. A l'exposició Sant Roc, Aigua, Festa, Tradició expliquem la festa de Sant Roc d'Arenys de Mar, festa patrimonial d'interès nacional des del 2021, però a més hem volgut donar-li una perspectiva més global. Analitzem com un fenomen global al segle XV-XVI, com el culte a Sant Roc, que es desenvolupa fora de les terres catalanes, a Occitània, al nord d'Itàlia, arriba aquí, arrela amb força i esdevé un fenomen i una festivitat local, no? En aquest sentit, l'exposició repassa cronològicament l'evolució de la festa des del segle XVI, des de mitjans del segle XVI fins ben entrat al segle XXI, com s'origina aquesta festa amb la no arribada de la pesta, amb aquestes saques de cotó dels marsellesos que arriben a Arenys i quan tornen veuen que no s'ha desenvolupat la malaltia i que per tant Sant Roc ja protegia els arenyencs des d'un bon principi. Després passem al segle XVIII amb l'origen dels massips, la tradició de ruixar amb les almorratxes, com la festa arriba en el seu màxim esplendor durant el segle XIX amb el desenvolupament de la vinya, amb els comparets, els terrassants, els administradors de la confraria de Sant Roc, i després també l'emmarquem en aquest context de repressió contra la llengua i la cultura popular catalanes que van patir tant durant la dictadura de Primo de Rivera com la Guerra Civil i la dictadura de Franco, que gairebé acaben amb aquesta tradició quadricentenària, però després també dona lloc a això una recuperació durant els anys 70, 80 i 90 del segle XX, amb diferents elements que es van incorporant, com la dansa d'Arenys, com els gegants, però també expliquem la perspectiva de gènere amb la incorporació de les dones, primer com a captadores, després com a massipes, i també expliquem altres elements, com són les almorratxes, l'alfàbrega, tot això en un context d'unes festes d'aigua, que aquesta és l'única que es conserva a la nostra comarca natural, com és la Marina de la Selva, però que trobem aquests elements en diferents festivitats, ja sigui, per exemple, Canet, Sant Pol, Blanes, Lloret o Terra Endins fins a Gualba, per exemple. L'exposició, comissariada per l'Associació Cultural Bar, vol apropar els 400 anys d'història de la Festa de Sant Roc a tots els públics, amb un llenguatge actual on la imatge i l'audiovisual hi són molt presents. L'exposició Sant Roc, Aigua, Festa i Tradició intenta condensar en molt poc espai uns 450 anys d'història. I nosaltres sempre hem cregut que la història l'escrivim cada dia i que, per tant, l'hem de poder parlar des dels llenguatges actuals. És per això que pivota sobre dos eixos, un és els Guerrers de Xi'an i l'altre és TikTok. Els Guerrers de Xi'an es mostra amb aquesta filera de massips que tenim aquí darrere, que a més hi barreja el fet històric, a mesura que entres els massips van passant diferents èpoques. I després, en segon lloc, l'aspecte TikTok, que és el llenguatge que es parla avui, és el llenguatge de la gent jove, és el llenguatge del vídeo, és el llenguatge proper, és el que entenem que ens hem de comunicar, i per això hem volgut agafar sobretot 4 elements i posar-los en versió TikTok. Des del primer element, que és en Pere Mataró, que és un dels elements més importants de la festa, un dels testimonis més antics que tenim a la festa de Sant Roc, de l'existència de la festa, fins a la festa com la coneixem avui, amb la nocturna, la pesta, Sant Roc i la dansa d'Arenys. Sant Roc, Aigua, Festa, Tradició ens convida a introduir-nos en una de les festes més singulars del nostre calendari, conèixer els seus orígens, la seva evolució i, sobretot, viure-la en primera persona a través de tots els sentits. A l'hora de treballar la conceptualització del disseny d'aquesta exposició, 16 d'agost, el que vam fer va ser prioritzar que tots els elements de la festa fossin els protagonistes. Ho utilitzem a través de l'estil gràfic del flat design que neix de les experiències d'usuari digitals, com podria ser des d'una pàgina web fins a una aplicació. El que permet el flat design és un treball conceptual molt minimalista que a base d'uns plafons molt senzills tu vas donant la informació que t'acaba interessant. Llavors, també ens dirigim a un públic objectiu des de nanos molt joves o canalla fins a gent gran. Llavors, el que hem volgut ha sigut prioritzar això, que l'experiència d'usuari i els elements.
Llavors, tot això ho fem a través d'audiovisual, però també d'uns panells, que a més van acompanyats d'un QR, que digitalment pots fer una lectura més extensa de l'exposició. També dic que nosaltres hem treballat els colors corporatius de la Festa de Sant Roc, que són el vermell i el blanc, però també el negre i amb un ja més terciari el color verd. A banda d'això, també tenim elements més experimentals, com és el cas dels picarols, o fins i tot ruixades in situ en l'espai mentre vas caminant. L'exposició Sant Roc Aigua Festa Tradició es pot visitar fins al 16 d'agost del 2023 al Museu d'Arenys de Mar.